mi em dona algo d'esperança, no, que en un món que va tan ràpid com el nostre, amb una deshumanització brutal, que al mateix temps hi hagin espais sensibles i que anem trobant mecanismes perquè ens abracin, perquè ens acompanyem i perquè els que anem caient ens hem d'aixecar també, no? No sé com va començar tot. Només sé que em vaig acostumar a les pallisses, als insults. Jo era com una estoreta de l'entrada, trepitjada constantment i molt, molt bruta. Anem al teatre i de sobte s'obre una finestra a un món que parla de nosaltres. I per fi som les protagonistes. El programa Apropa Cultura ens ha ajudat a fer realitat que la cultura és un dret per tothom. Treballar amb gent de l'Apropa m'aporta una energia diferent, que em fa il·lusió, que somric només de veure'ls. Amb un somriure i benvinguts. I aquest somriure que porteu, el que volem és quan sortiu, sigui doble.